Una periodista del Confidencial va a un restaurant vegà i es menja els seus prejudicis. No ho dic jo, ho diu ella en l'article. I escolta, em sembla molt bé perquè els prejudicis tenen molt bona fibra i ajuden al tracte digestiu de l'ànima. I us ho dic jo, que també he estat en el costat cunyat de la història, perquè jo no he nascut vegà i també he pensat així dels vegans. És una cosa que, bueno, ho fem tots en aquest país, és un mal que tenim i està bé canviar d'opinió i veure les coses d'una altra manera. Per exemple, jo tinc molts prejudicis contra els periodistes d'aquest país i l'article, al final, m'ha fet menjar-me els prejudicis. És un article ben redactat. Sí que diu la cunyadesa del pasto, de pastar, que els vegans pastem, doncs bueno. Però traient això, un article ben redactat, un bon ús dels adjectius, interessant i sobretot admetre que es pot canviar d'opinió. Això està, de veritat, molt bé. I Natàlia, ànims, gràcies. I hi ha restaurants vegans molt bons, de veritat. Gràcies per l'article.